Hola, sóc la Marta Mas i aquesta és la meva llibreria pel Faves Tendres de Núvol. Crec que els nostres referents com a artistes no depenen només de la disciplina en la que nosaltres treballem. Llavors, si tu ets fotògraf, no tindràs només referents fotògrafs i no només t'influirà la fotografia. I llegeixo molt, jo vaig estudiar filosofia, llavors ja vaig agafar molt l'hàbit de llegir i, per tant, moltes coses que llegeixo em porten a fer projectes a nivell de foto o a qüestionar-me el tipus de foto que faig. Per tant, la lectura, per mi, està enganxadíssima a la foto. I la poesia és especialment important? Sí que ho era, ara sospito que no tant. O sigui, ara llegeixo més assaig, la poesia crec que abans era més important perquè era una romàntica, llavors entre l'amor i el desamor sempre tenia alguna cosa que necessitava entendre i amb la poesia ho entenia més. Crec que ara se m'ha passat una mica, però em segueix encantant la poesia. Aquí tinc una part de la poesia, vale? Aquí, i la resta la tinc allà. De fet, crec que tenia més... Mira, és això i això, d'acord? Llavors, aquí quin referent tinc? L'Antologia Poètica de Benedetti, que va ser el meu primer llibre de poesia, que si us hi fixeu està el més subratllat. Bueno, ara no és un bon exemple perquè no s'està veient el subratllat i està. Però és igual, me'l sabia de memòria completament. I a partir d'aquí, doncs ja m'ho vaig estimar molt. Bueno, 20 poemes d'amor i una canción desesperada també em va calar molt, però llavors aniríem a Pedro Salinas i a Miquel Martí Pol, que per mi van ser la vida. Tenim Miquel Martí Pol, L'àmbit de tots els àmbits, L'arrel i l'escorça em va encantar. De fet, me'l vaig llegir a una platja a Eivissa el primer cop. Crec que hi havia com algues per aquí abans. Crec que hi han caigut jo. Tinc a Chantal Maillard, que m'entusiasma, que escriu d'una manera molt visceral i des de la ferida. Llavors, quan estic genuïnament trista, llegeixo Chantal Maillard. Sònia Moll, em moro. Tinc més llibres de Sònia Moll al meu despatx. I Sònia Moll també n'estic completament enamorada. Jo crec que Miquel Martí Pol i Sònia Moll són les meves lectures preferides en català. No és que tingui especialment fixació amb això, sinó que crec que com quan estem més moixos és quan busquem més aquests espais introspectius i quan necessitem més entendre què ens està passant. Quan estem bé, normalment sortim al carrer i celebrem la vida, que crec que les dues coses són vàlides, ha d'haver-hi un temps per tot. Ara que estic bé, doncs llegeixo més assaigs. Josep Maria Esquirol, La resistència íntima, sempre és importantíssim llegir aquest llibre. Josep Maria Esquirol era el meu professor de filosofia, francament, enamoradíssima. Aquí no tinc un llibre que m'encanta perquè l'he deixat, que es diu En defensa d'Afrodita, Manual en contra de la cultura de la monogàmia, que aquest us el recomano amb fervor, perquè crec que en tant que vivim en la societat, en la cultura de la monogàmia, crec que és molt interessant entendre d'on ve i tenir la capacitat d'escollir quin tipus de relació volem tenir. Quan em vaig posar a separar, vaig dir, aquí hauré de posar llibres, doncs en lloc de posar només poemes o no sé què, agafo llibres de tia xula, és que és horrorós. Dit així, és terrible. Llavors aquí hi ha moltíssims assajos, també. El malestar en la cultura de Freud m'agradava molt. Què més voleu saber? És que hi ha molts llibres que m'agraden molt. Lectura fàcil de Cristina Morales, doncs no me'l vaig acabar perquè és molt llarg i a mi, tot i que m'agrada molt el resultat de llegir, no suporto llegir, m'avorreix terriblement llegir i quan un llibre és molt llarg trigo molt a acabar-me'l, però m'agrada molt el que m'aporta a llegir. Support your local amics artists. Llavors, això és un print de la Caral, que Rature, el meu preferit. Un moment, que mato el potos. Que també va sobre deixar anar. Mira, m'esteu fent preocupar. Ara mateix. Al despatx. Això ho posem aquí. Tinc molts llibres de foto aquí dalt. Txema Salvans. El Txema és un tio xulíssim que ensenya espais que criden l'atenció potser per ser decadents, però també perquè són com l'antítesi de l'ideal del lloc. Xulíssim i gairebé sempre hi ha persones. I cada llibre és un projecte tancat interessantíssim, justificadíssim a nivell teòric. Mola molt, el Txema és fascinant. Ah, també tinc un llibre que m'agrada molt, un fotollibre, que és El Paseo, que va sobre la gent que van matar durant la Guerra Civil. T'ensenya els espais on s'enduien a la gent després de 4 anys d'aquest fotoperiodista anar pels pobles. T'ensenya els espais on s'enduien a la gent a matar-los durant la nit. I té text, que és el que li explicava a la gent del poble, però aquest text està censurat com a símbol de que no es podia parlar del tema.
Peter Lindbergh, crec que és un referent molt, molt, molt compartit per tothom i m'agrada molt perquè és la primera persona que jo vaig veure que retratava... Perdó. És la primera persona que jo vaig veure que retratava artistes de Hollywood que eren l'hòstia i que ho feia com si fossin els seus col·legues i tu veus les fotos i també perceps que són els teus amics. Si construeixes un espai d'intimitat amb algú que tothom percep com algú espectacular, etc., doncs fas algo que ningú ha sabut fer abans, no? I llavors Peter es focalitzava en això, en el vincle amb la model, en que sortís natural, que se sentís ella mateixa, que se sentís bé. Veieu aquesta classe de fotos? Ja no és la foto de moda en la que construïm un ideal entre un equip de 13 persones sobre lo guapa que és la Nicole Kidman i ja està, sinó que ella a vegades doncs, les posava sense maquillar i tal i com estessin al moment, i per mi això és molt màgic. Linda McCartney era una fotògrafa excepcional de Londres, salvant les distàncies completament, però empatitzo molt amb la seva història, i bàsicament era una noia que li flipava la foto, que un dia va aconseguir anar a un event on tocaven els Rolling Stones, i si m'equivoco d'alguna cosa, doncs ja m'ho dirà algú, vale? Però jo quan ho vaig llegir m'explicava això, que va aconseguir anar a un event on tocaven els Rolling Stones, els hi va fer uns fotones molt propers, molt des de l'emoció i no tant des de fer una foto bonica i prou. Llavors els Rolling, al veure aquestes fotos, li van dir ens agrada molt més i connectem molt més amb el que tu estàs fent que amb el que fa el nostre fotògraf de tota la gira, i bàsicament van fer fora el seu fotògraf i van contractar la Linda. I la Linda, treballant, doncs bàsicament va conèixer els Beatles, és a dir, a Paul McCartney, es van enamorar completament i vivien a un ranxo. Mira'ls. I van tenir doncs, uns quants fills i va morir bastant prematurament, als 40 i algo o als 50 i algo. Llavors hi ha unes fotos magnífiques, no només dels Beatles d'aquella època, sinó sobretot de tota la gent que va conviure aquella època. Ara veureu. I per mi això és molt fascinant, perquè de sobte tens fotos de... Veieu? Jim Morrison, o fotos de... És que hi ha literalment tothom, eh? Ara també farem allò d'abans, que serà difícil de trobar. Però bàsicament va fer moltes fotos també Jimi Hendrix. Va il·lustrar tota una època des d'un lloc tan proper perquè eren els seus amics, que per mi aquesta noia és fascinant. I s'estimava la foto molt, Janis Joplin, i s'estimava tot molt, i qualsevol fotògraf que aconsegueixi fer això, no? Com retratar personatges que són super inassequibles i convertir-los en persones un altre cop, crec que és just, perquè mai han deixat de ser persones i la gent els converteix en déus. I és una cosa que jo, altre cop salvant moltíssim les distàncies, doncs és un missatge que m'emporto. Michael Jackson, bueno, tothom, el que vindria a ser tothom. I la tinc aquí, Linda McCartney. I Paul McCartney, junt amb Annie Leibovitz i altres amics de Linda McCartney, van editar aquest llibre un cop va morir. I llavors és molt bonic perquè té textos d'Annie Leibovitz, que és una de les fotògrafes més importants del nostre segle, etc. El meu llibre és aquest. Veig de Conjunt, avui. Bueno, és un any de dol entre el principi d'una ruptura i un cop vas assimilant l'absència d'aquesta persona. I no és poesia, tot i que sovint el descriuen com a tal. Potser seria prosa poètica. No ho sé massa. Però en qualsevol cas és un llibre de foto, vaja. Mira, hi ha aquesta foto de James Dean als carrers de Nova York. Ojo, ojo, que ara sabeu per on vaig. Carlos Cuevas al Canal de Roma, nenes. Referents. He de dir que no hi pensava concretament, però llavors, un cop les editava, vaig recordar aquella sessió de fotos i pensava, ostres. I és curiós perquè amb el Carlos, molts cops abans de fer fotos, li havia passat aquesta referència. És com, va, fer alguna cosa així, que em sembla bastant increïble. I he descobert Stefan Zweig. A mi que no m'agrada gaire la novel·la, perquè m'avorreix molt, de sobte Stefan Zweig m'ho fa molt fàcil. Així que ara n'estic llegint molt i llegeixo aquests contes, bueno, aquestes novel·les curtes, fent el cafè, i com te les acabes relativament ràpid, tens aquesta sensació com d'estar consumint més coneixements, sabeu què vull dir? Aquests llibres que tenen 2.000 pàgines, doncs no rebo mai bueno, no me'ls acabo mai. La Caral i jo tenim una secció al programa Tardeo de Ràdio Primavera Sound, i fa dos o tres programes vaig parlar sobre la relació entre Federico García Lorca i Salvador Dalí, perquè tenen un llibre que es diu
On està? No, l'he perdut, sempre el perdo. No, aquí està. Que es diu Querido Salvador, Querido Lorquita. I és les cartes que es van enviar des del 25 al 36. És que no puc ni explicar el salseo que és. Bàsicament, aquestes dues persones estaven enamorades, s'enviaven dibuixets i es deien que s'estimaven tota l'estona d'una manera superexcèntrica. El que seria sexting, ara mateix, sabeu? Però bueno, completament worth it, d'acord? Està, jo ho vaig trobar, crec, a la central, però jo crec que estarà tot arreu. Epistolari. S'ha de llegir epistolaris, perquè tens la sensació que estàs entrant a la intimitat de la gent, que això sempre ve de gust. Ui, Pere, un segon. Veniu amb mi. Li vaig deixar un llibre de safret xulíssim al meu company de pis, vale? Això potser no cal que surti, és la seva habitació. És La vida sexual de Catherine Millet. Una tia que literalment feia l'amor amb tothom que es trobava i és una barbaritat. Vull dir, veus com aquesta tia t'explica que es va posar calenta pel carrer, t'ho explica ella, però t'ho explica com si t'estés redactant el que falta comprar del pis, m'explico? Llavors de sobte et diu, em vaig posar calenta pel carrer, sí que vaig entrar a un lloc on hi havia paletes, a muntar un pis, i me'ls vaig follar els 8 a la vegada, mentre se'm corrien a la cara, no sé què, tal, no. Següent cosa, següent pàgina. I és fortíssima aquesta dona. Llavors, altre, llibre de safreig, aquest, clarament, sense cap mena de dubte. És, com a mínim, interessant de llegir. El despatx. Vinga! Bueno, nenes, molt bé.